I intentaré explicar per què considero que el Vader d'aquesta sèrie és el pitjor Vader que podíem haver vist mai en un producte audiovisual i per què considero que el Vader d'aquesta sèrie és la mort de la figura de Vader tal com l'enteníem fins ara. Molt bones, benvinguts un dia més aquí al territori de la bèstia de Krull. Avui parlarem una mica de què parlarem avui? Avui parlarem una mica de Obi-Wan Kenobi, la sèrie de Disney+. Aquesta sèrie peculiar, interessant, curiosa, diferent, intrigant, tenia ganes d'expressar una mica la meva opinió general. Una sèrie que s'ha de dir que ha despertat molta polèmica, la veritat. Hi ha fans que la defensen i que els ha encantat i n'hi ha moltíssima altra gent que no l'ha tolerat gaire. El que sí que puc avançar és que a mi la sèrie particularment m'ha semblat bastant fluixa. Una mica pel que fa a les expectatives que algú podria tenir respecte a una sèrie d'aquesta índole, no? Per gustos colors, és evident que hi haurà gent a qui li haurà agradat, que l'haurà tolerat, i hi ha moltíssima altra gent molt crítica que no acaba d'entendre què és el que ha passat amb aquesta sèrie. I probablement jo estic dins d'aquesta part, no? Particularment soc dels que no estan gaire a favor del resultat final d'aquesta sèrie. Malauradament, perquè ganes de disfrutar-la no hi faltaven. Al final, per mi, veure cada un dels episodis d'aquesta sèrie s'ha anat convertint en un acte de pur masoquisme. La veritat, així us ho dic. Tot i així no voldria quedar-me simplement amb una opinió bàsica, simplificada, sense fonaments. Llavors, el que sí que potser estaria interessant seria desenvolupar el per què. Almenys jo particularment, i evidentment gran part del fandom i de la crítica, en certs aspectes, no han acabat de connectar amb la proposta que ha fet aquesta sèrie. Llavors, jo considero que és relativament complicat decidir per on començar a analitzar aquesta sèrie, perquè bàsicament és una història que està al mig de moltes coses. Hi ha molt material previ i posterior, molt desenvolupament, molts personatges, moltes trames que determinen molt, depèn a quines t'agafes, la manera en la que perceps aquesta sèrie. I intentaré explicar-me. Realment el més fàcil seria dir el que ja s'ha dit, no? Parlar de tots els despropòsits que té la sèrie, les mancances a nivell tècnic que aparentment té, perquè no sabem si la sèrie ha tingut en realitat un pressupost ajustadet, i han fet el que han pogut amb els diners que tenien i el temps que han tingut a la seva disposició per executar tota la postproducció de la sèrie i sobretot tots els despropòsits de guió que aparentment veiem al llarg de tots els episodis, coses que tothom està rebent com trames, històries, com situacions totalment absurdes, fora de cànon, si voleu dir-ho així, però sobretot més enllà del cànon, que a mi el que m'importa menys realment seria mantenir el cànon. O sigui, jo prioritzaria tenir una història molt ben escrita, molt ben desenvolupada, perquè el cànon realment, el cànon de Star Wars clàssic, més enllà de les pel·lícules originals, s'ha anat distorsionant cada vegada més. Llavors, sincerament, per mi no seria un problema que aquesta sèrie saltés el cànon si estigués ben escrites. Sobretot si els personatges clàssics que ja coneixem, que tenen un desenvolupament molt sòlid al llarg de moltíssims anys, i els personatges nous, que podrien ser molt interessants, ben desenvolupats, s'haguessin escrit correctament. Però, clar, des de la meva perspectiva, considero que no ha estat així. El motiu o motius pels quals no s'ha assolit un resultat millor, jo els desconec i pràcticament tret de la gent que hi ha treballat dins, igual, és difícil esbrinar per què s'arriba al resultat que s'arriba.
fer una producció d'aquesta índole és complicadíssim. Hi ha moltíssima gent treballant simultàniament, es fan moltíssimes reunions, hi ha molts guionistes, molts productors, hi ha storyboardistes, gent que fa concept art, es fa una postproducció, s'intenta lligar cap, hi ha coses que a vegades en el guió no acaben d'estar ben lligades i es van arreglant durant la producció, en la postproducció mateix, segurament hi ha un reshooting de coses per acabar d'explicar alguna historieta que no havia quedat del tot clara i a vegades ajuda i a vegades s'espatlla el que tenies. Vés a saber, o sigui, hi ha un cúmul de coses que totes elles desemboquen amb el que tenim ara mateix a la plataforma de Disney Plus i que podem veure. Llavors, per poder intentar explicar per què jo no estic gaire content amb el resultat de la sèrie, jo crec que és important començar pel principi, per la trilogia original de Star Wars. Llavors, ni aquest Kenobi ni aquest Vader són els personatges que jo recordo de les pel·lícules. En quant als altres personatges que també tenen rellevància dins de la trama, en aquest cas Leia, i el nou personatge afegit, que seria Reva, doncs de Leia tenim un background, evidentment, però és un personatge amb una altra edat i de fet funciona en petits moments, i d'altres, malauradament, que no està ben escrit el personatge, que no està ben desenvolupat, que no està ben narrat, doncs falla. I això sap greu, la veritat. I en el cas de Reva sí que considero que és un personatge amagadament protagònic, que si s'hagués treballat realment com es mereix un personatge protagonista, probablement no tindria totes les mancances que ara veiem que té aquest personatge al llarg de la seva trama. Tot està escrit de forma paupèrrima. Un personatge que aparentment seria un personatge secundari i que hauria de reforçar tota la trama dels personatges principals, en realitat, sabent ja el que tothom ja sospitava des del primer episodi, que és en realitat la protagonista absoluta de la sèrie i tota la resta en realitat són secundaris per acabar-te explicant la història d'ella, el que sí crec que es mereixia en tot cas és que haguessin fet un esforç d'escriure millor tot el seu arc, tota la seva trama. És a dir, el material podria dir-se que és bo, podria dir-se que és una bona història la que hi ha amagada darrere del personatge de Reva, però és que està tan mal desenvolupada que al final el que passa és que un espectador que anava a veure una sèrie d'Obi-Wan i de Retruc, també una sèrie amb Vader, i acaba descobrint que en realitat, entre cometes, l'han estafat i s'ha trobat una història que no tenia res a veure o pràcticament no abordava tant el que un esperaria d'inici, almenys el que un esperaria és que l'estafa s'hagués fet bé, és a dir, que la història d'aquest personatge secundari hagués estat ben desenvolupada i ben narrada. I aquí és on falla la sèrie. Falla a l'hora d'intentar estafar els fans. No problema. I aquest és un dels problemes més greus que probablement té la sèrie de Kenobi. Em refereixo més a coses amb les que jo no acabo de connectar, que no m'acaben de funcionar. És a dir, jo entenc perfectament que el procés de creació és complicadíssim i que tota la gent involucrada probablement ha intentat fer la millor feina possible, però a vegades les coses surten bé i de vegades no. I en aquest cas, personalment, jo considero que no els ha acabat de sortir bé la cosa. Què hi farem? En quant al cànon, a mi no em molesta. No em molesta que hagin intentat canviar coses, sempre i quan aquests canvis es desenvolupin correctament. Tots els afegits, si totes aquestes derivacions, no m'importa que una història intenti decantar-se per un altre camí, intentar anar a buscar coses diferents, bàsicament perquè és fonamental que això passi per poder sorprendre mínimament l'espectador. Si ens donessin contínuament el mateix, doncs la gent acabaria avorrida. Llavors, jo la intenció que té la sèrie la trobo interessant. Crec que està molt bé que ens plantegin a un Obi-Wan Kenobi decepcionat, fracassat, amargat, un personatge que està enfonsat d'alguna forma, un personatge que té remordiments, està passant per una crisi, ens planteja un personatge diferent del que vam deixar al final de les preqüeles i que la sèrie explori aquestes emocions i faci un nou viatge de retrobament amb la força, diguem, no? Ja està bé que la sèrie pretengui explicar-nos tot aquest reinici, no?, de la seva faceta com a heroi. Tot el material hi és, la intenció hi és, però està mal desenvolupat al mateix temps que està mal desenvolupat amb la resta de personatges.
I com tot es retroalimenta, com l'evolució d'un personatge va connectada amb l'evolució de la resta i com les conseqüències dels actes d'un personatge acaben tenint repercussions en la vida d'un altre i es van retroalimentant, al final tots els personatges sembla que estiguin mal construïts. Insisteixo en que jo considero que el material de base, la idea inicial de la sèrie, és molt interessant i està escrita probablement a nivell tècnic doncs molt bé, però de continguts, de com van fent passes cada un dels personatges, doncs no acaba de funcionar. No s'ha escrit correctament. De fet, presentar personatges nous que ajudin a impulsar la trama dels personatges principals no està gens malament, és algo fonamental i ha funcionat sempre de la mateixa manera en tota la saga de Star Wars. En tot cas, el tema està amb si aquests personatges estan incorporats de manera correcta, si estan ben treballats, si no passa tot perquè sí. I, evidentment, hi ha personatges que comencen com a secundaris en alguna de les pel·lícules que s'acaben convertint en històries posteriors en personatges també principals, en companys dels protagonistes. I la sèrie segueix la mateixa idea. Intenta presentar personatges tant en una banda com en una altra que podrien ser molt enriquidors, que podien acabar incorporant-se en la vida dels personatges protagonistes i acabar fent històries molt interessants. El problema està en que un té la sensació de que hi ha personatges que estan creats per anul·lar en realitat els personatges protagonistes d'aquesta sèrie, apartar-los, fer-los fora del mapa i ocupar el seu lloc amb posteriors produccions. I això és massa descarat. I és descarat i no seria negatiu si estigués ben treballat, si els personatges aquests que realment acabes descobrint que són els que aparentment sembla que són els que importen realment els creadors, doncs si s'haguessin molestat en treballar-los tan bé com en el seu moment es van treballar els personatges originals, que són els suposats protagonistes d'aquesta sèrie. I en canvi el que trobem és una manera de treballar-los, de desenvolupar-los molt bàsica, a un nivell molt infantil. I aquí és on hi ha una de les coses que crec que funciona menys bé en tota la sèrie. I és que considero que, tot i que és una sèrie d'imatge real, amb actors, actrius que representen de forma molt voluntariosa, molt entregada als personatges que els han donat per interpretar, i que té unes reminiscències a l'estil de les pel·lícules, al marge de que després el nivell de producció sigui una mica inferior perquè no deixen de ser productes televisius, però que es recorda pel fet de tota la imagineria visual que té la sèrie. El problema és que estan escrits i que estan treballats al nivell d'una sèrie infantil de dibuixos animats per entretenir a nens petits de màxim 10 anys. Més que res perquè sembla que no s'hagi molestat en desenvolupar d'una manera adulta els personatges, sinó que sembla que s'hagi escrit perquè l'espectador mitjà d'aquesta sèrie siguin infants de 5 o 6 anys. Llavors, un fan adult que es mira aquesta sèrie, el que acaba tenint és la sensació de que no funciona res. Un nen, una nena petita, no es preguntaran tot el que una persona adulta es pregunta quan li estan explicant una història. Llavors considero que si assumim que la sèrie està treballada d'aquesta manera, podem entendre per què el resultat és el que és. I en aquest sentit, l'exercici, la intencionalitat que hi ha darrere dels productors, doncs, el que passa que acaba sent una decepció per un alt percentatge d'espectadors potencials d'aquesta sèrie. Que bàsicament, si agafem des de l'any 77, que es va estrenar la primera pel·lícula de Star Wars, doncs el que ens trobem és que hi ha 30-40 anys de possibles fans de moltíssimes edats variades. Però clar, si fas una sèrie amb el look de les pel·lícules aparentment adultes, i dic aparentment adultes perquè al final Star Wars també sempre ha sigut un divertiment familiar sense grans transcendències, almenys en aparença. Després ja podríem parlar de la intencionalitat de George Lucas quan va gestar més que la trilogia original, les preqüeles, que ja va ficar més xitxa, ja va ficar més material que li devia interessar en el moment en què estaven desenvolupant els guions d'aquelles pel·lícules. Llavors, el que vull dir és que com l'espectre de públic potencial d'aquesta sèrie és tan ampli,
Si acabes treballant els guions perquè simplement la gaudeixi una criatura de 5 anys, almenys deixes fora tota la gent que es miri la sèrie amb un criteri adult. Clar, si tu poses el xip també d'infant de 5 anys, doncs llavors la podràs gaudir, evidentment. A mi personalment em costa. Jo sóc capaç de gaudir coses molt cutres, Jo sóc fan de pel·lícules de sèrie B, de sèrie Z, i inclús per mi no és cap problema el trobar-me una producció on hi ha mancances tècniques. No m'importa si alguns efectes especials no acaben de ser del tot genials, no m'importa si a vegades la il·luminació no és perfecta, no m'importa si hi ha alguns cromes que es noten, no m'importa si hi ha algunes naus que es veuen amb un 3D low cost. És a dir, que jo sóc capaç de perdonar totes aquestes mancances si m'expliquen una bona història. I el problema que tinc jo amb aquesta sèrie és que crec que m'han explicat una bona idea de la pitjor manera possible. Llavors tenim el que tenim. Aquest producte que per moltíssima gent doncs, em sembla mediocre. Llavors, el que sí que crec és que hi ha com un xoc ideològic entre el que ens planteja la sèrie de Kenobi o el que ens podrien plantejar moltes de les noves pel·lícules de Star Wars respecte confrontades amb les pel·lícules originals. I aquí hem de fer una divisió entre el que són les 3 primeres pel·lícules, la primera trilogia, la trilogia original, i el que després serien les preqüeles. Jo connecto de forma diferent amb cada un d'aquests blocs. M'explico. La trilogia original, i sobretot la primera pel·lícula de Star Wars, Una nova esperança, l'episodi 4. Un podria analitzar la sèrie confrontant-la i això és entablar una guerra directa perquè els personatges de la trilogia original i els personatges d'aquesta sèrie es comporten de manera diferent. Parlo dels personatges principals, no dels personatges nous, que ja hi entrarem, perquè tot, com deia abans, es va retroalimentant i una cosa afecta l'altra. La primera pel·lícula de Star Wars. El plantejament d'aquella pel·lícula és molt bàsic. Tenim el bé i el mal, el yin i el yang, o sigui, tenim els bons i els dolents. Hi ha una sèrie d'elements molt simplificats, hi ha una mitologia molt bàsica, més o menys tothom coneix d'on venen els referents que va utilitzar George Lucas per crear la seva versió futurista del Senyor dels Anells o de Dune quan va fer Star Wars. Més enllà de totes les referències que un podria buscar escarbant i tot el tipus de mitologies que utilitzava George Lucas per crear els seus personatges, intentaré quedar-me en els aspectes més bàsics. És a dir, a la primera pel·lícula de Star Wars no sabem si Vader és un ésser humà. No ho arribem a saber mai, realment. Un podria pensar, i és el que passa quan veus a gent intentant analitzar les pel·lícules i les va comparant amb les sèries i amb les preqüeles, tinc la sensació de que a vegades la gent s'oblida de que Star Wars, que l'episodi 4, tot i que després ha format part d'una grandíssima saga, on han entrat també còmics, novel·les, sèries, videojocs, en realitat era una pel·lícula única. Sí que és veritat que el fet de que es vengués com l'episodi 4, com si vingués d'algú, un dona la sensació de que estava tot com molt construït. I no és així. Hi havia una base, hi havia els mínims que es creen per construir qualsevol història. El que passa que George Lucas ho va vendre com si fos un univers molt més gran, però en realitat ni molt menys estava tan desenvolupat com acabaria estant desenvolupat. De fet, si agafem el guió original, si agafem les històries originals, que després s'han adaptat de diferents maneres, la història final de la Guerra de les Galàxies té moltes diferències amb el que inicialment es va escriure. Llavors, si agafem el Vader de la primera pel·lícula, el Vader de la primera pel·lícula inclús no té res a veure amb el Vader de la segona pel·lícula. Són dos personatges diferents. Hi ha hagut una evolució, hi ha hagut un canvi, hi ha hagut una intencionalitat de crear un personatge diferent. Per què? Perquè el Vader de la primera pel·lícula és la personificació del mal i és més una idea que no pas un personatge humanitzat. Llavors és un concepte. I aquí és on arriba la fascinació pel personatge. I aquesta fascinació pel mal que tenia la primera pel·lícula i que després es va desenvolupar en dues més, a l'Imperi Contraataca i en el Retorno del Jedi, amb tot un viatge o un antiviatge de l'heroi, en tot cas, és algo que es va afegir després, però la primera pel·lícula ho hem d'agafar com algo molt simple, molt bàsic. És com un conte de fades.
Al final, intentar comparar el Vader d'aquesta sèrie amb el Vader de la pel·lícula original és un error. És inevitable, però és un error. I intentar comparar el Vader d'aquesta sèrie amb el Vader de l'Imperi Contraataca i el Retorn del Jedi també és un error, perquè és que no són el mateix personatge. El mateix que va fer George Lucas, que va fer Kasdan quan van escriure el guió de l'Imperi Contraataca, que va ser evolucionar, tirar cap a una altra banda, humanitzar el personatge de Vader, deixant de banda una miqueta la idea mitològica del mal, portar-lo a un terreny més humà, més terrenal. Allò és una decisió que va ser catàrtica per la saga. Llavors, aquesta sèrie s'ho emporta un terreny diferent, i crec que s'ho emporta un terreny perillós i totalment equivocat. I intentaré explicar per què considero que el Vader d'aquesta sèrie és el pitjor Vader que podíem haver vist mai en un producte audiovisual, i per què considero que el Vader d'aquesta sèrie és la mort de la figura de Vader tal com l'enteníem fins ara. El Vader de la Guerra de les Galàxies és una idea, és la personificació del mal, això ja queda clar. El Vader de l'Imperi Contraataca és un personatge a la recerca de, per una banda, de la venjança i de la redenció. I si tirarà cap a una banda o si tirarà cap a l'altra dependrà de la interacció amb el personatge del seu fill. I això és importantíssim, i al final es decanta per salvar el seu fill i destruir el mal absolut, encarnat en aquest cas, en la segona pel·lícula, per l'emperador. La figura que era Vader a la Guerra de les Galàxies està encarnada en l'Imperi Contraataca i en el Retorn del Jedi per l'emperador. Hi ha un canvi de rols. Humanitzem a Vader i convertim el personatge mitològic, el dimoni, a destruir, la plasment en la figura de l'emperador. I això és un exercici interessant. I la trilogia original ho fa sempre des de la mística, des de la fantasia, sense abandonar del tot el conte de fades. Tenim fantasmes. De fet, a la Guerra de les Galàxies no hi ha fantasmes. Tenim la veu d'Obi-Wan Kenobi, tenim els ecos del mestre d'una manera molt continguda. L'Imperi Contraataca ho desenvolupa una miqueta més, ho porta més enllà. En el moment en què els personatges poden tornar del més enllà per interactuar amb els éssers vius, entrem en el terreny de la fantasia. Els personatges comencen a desenvolupar més poders, no només els que ja han transcendit en el més enllà, sinó que els personatges que tenien ja habilitats en el món real, doncs ens mostren més poderosos. Veiem com Luke Skywalker és capaç de dominar la força, i després veiem un Vader que també ja controla millor aquests poders. Mai al nivell del que hem acabat veient a la sèrie d'Obi-Wan Kenobi, que tot i que és un cromo, que és una postal, que és una imatge que està molt xula i que com a fan es gaudeix moltíssim, crec que és una incoherència narrativa que es carrega el personatge tal com l'enteníem fins ara. Els guionistes d'aquesta sèrie han agafat només les 4 coses que els interessava per crear una cosa totalment diferent. Llavors es pot considerar que és quasi una pèrdua de temps intentar justificar amb les coses que passen en aquesta sèrie, confrontant-les amb les pel·lícules anteriors. I ja no parlem dels còmics o dels videojocs. Llavors, tornem una mica a la mística, a la fantasia, el que tenim a les pel·lícules de la trilogia original de Star Wars. Sempre que hi ha algú que intenta explicar una història similar, aquest viatge de l'heroi acaba seguint unes pautes molt bàsiques, i això és el que va fer George Lucas a tota la primera trilogia. La cosa canvia quan George Lucas decideix fer una sèrie de preqüeles, on t'explica el viatge de l'antiheroi, o sigui, on t'explicarà la història de com un personatge que inicialment hauria de ser un salvador, un heroi, es convertirà en tot el contrari, es convertirà en un ésser malvat, que és Vader. T'explica la història de com Anakin Skywalker s'acabarà convertint en el malvat més gran de la galàxia cinematogràfica coneguda del segle XX. Llavors aquí és on crec jo que George Lucas comet també grans errors. Però clar, són els seus errors. No hem d'oblidar que les pel·lícules de Star Wars són pel·lícules independents. O sigui, és una persona, un productor, que fa el que li dona la gana. Ell crea les històries i et podran agradar més o menys, i que sí que són superproduccions, però són superproduccions independents. És una persona amb un grandíssim equip de persones treballant per ell, però al final està fent la seva criatura. I això funciona en dues direccions, tant si les coses surten bé com si surten malament. George Lucas, en la meva modesta opinió,
crec que va cometre greus errors que li van passar factura. No parlem de Jar Jar Binks, no parlem de los midichlorianos, no parlem de Nuevo Padre. El que sí que tenim és que quan fa les preqüeles les aborda amb ganes de fer coses noves i experimentar. I això Lucas ho ha mantingut sempre a les seves pel·lícules. I això s'ha de valorar i s'ha d'agrair. Però clar, en aquest camí també es cometen errors. Llavors, per mi, La amenaça fantasma té coses molt interessants, però també té coses que la història les ha posat en el seu lloc i evidentment no van acabar agradant del tot. Però s'accepten i entren a formar part del lore, de la mitologia dels personatges, d'aquest univers, de tot l'univers de la Guerra de les Galàxies de Star Wars. Llavors, els interessos de Lucas amb la segona trilogia, amb les preqüeles, són diferents. A Lucas li interessa la política, li interessa parlar de la repressió emocional, li interessa parlar de la venjança. A George Lucas, sobretot, es nota que li interessa molt parlar de la manipulació del poder dins d'una societat. Utilitza les preqüeles per parlar del poder a l'ombra, de parlar de les conspiracions que hi ha. Hi ha moltíssima política. De fet, gran part de la història de les preqüeles són bastant denses en aquest sentit. És el que realment notes que li interessava explicar a George Lucas en aquestes històries, al marge d'anar narrant la història del personatge d'Anakin Skywalker i com anava sent temptat per el costat fosc, no? I quan arribem a la venjança dels Sith, el que sí que sempre he considerat és que tot era molt precipitat. És a dir, que no, ni molt menys considero que siguin perfectes les pel·lícules de George Lucas, però eren les seves pel·lícules. Tenia tot el dret del món d'equivocar-se i de fer el que li donava la gana. Eren els seus diners, bàsicament, no? El que jo no vull tenir en compte són les sèries ni els videojocs a l'hora de parlar també de la sèrie de Obi-Wan Kenobi. Totes les històries paral·leles, tot el que hagin pogut crear guionistes alternatius, són coses que poden ser independentment molt interessants. Jo personalment prefereixo basar-me en les pel·lícules originals i en les preqüeles, per contrastar-les amb la sèrie que ens ocupa ara. Llavors, una cosa importantíssima que sí que noto és que tota la mística, tota la fantasia, tota la màgia que podíem trobar a les pel·lícules originals, en el cas d'aquesta sèrie o d'altres sèries que s'estan fent a Disney Plus pel que fa al món de Star Wars i algunes de les pel·lícules, que és que tota la mística religiosa s'està deixant de banda perquè no interessa. Un es pregunta per què no volen mantenir la mística, la fascinació per aquests personatges mitològics i en canvi s'ho estan emportant tot a un terreny més humà, mental. I el que tenim són personatges amb grandíssimes habilitats físiques cohabitant amb problemes de salut mental o de traumes passats, maltractaments, temes que estan sobre la taula en la societat moderna. Tot això està molt bé que es tracti en les sèries actuals, sempre s'ha fet, no? Tots els productes parlen una miqueta del seu temps. El problema és quan entra en conflicte amb personatges que s'havien abordat amb una mística diferent, amb una ideologia diferent, amb una mentalitat diferent, amb una mirada diferent, i els intentes canviar de manera forçada i convertir-los en algo que no han sigut mai. Jo personalment crec que estaria millor si abandonessin ja d'una vegada aquests personatges i tots els temes dels quals volen parlar, que interessen a la societat actual, doncs que ho facin amb personatges completament nous, que s'enfoquin històries completament renovadores, amb una altra tendència, però que deixin de destruir, d'intoxicar el que van ser les històries originals. Perquè l'únic que s'aconsegueix és una reacció adversa. L'únic que aconsegueixen fent aquest tipus de manipulacions dels personatges clàssics és que l'espectador, en general, no connecti amb això i senti un cert rebuig per allò que li estan explicant. I tot i així, crec que això passa, aquesta sensació de rebuig passa perquè no està prou bé escrit el guió. Si s'haguessin molestat en treballar d'una manera més acurada els personatges, les trames, el com arribar, en com fer aquest canvi, aquest procés de canvi, si haguessin treballat millor aquesta deriva a nivell de guió, segurament no estaria parlant del que estic parlant ara i l'estaria defensant i probablement estaria dient que és una sèrie genial, però no ha estat així.
el que menys em molesta d'aquesta sèrie d'Obi-Wan Kenobi no és que Kenobi no sigui exactament el mateix personatge que recordem del final de La venganza de los Sith, perquè podem entendre que han passat 10 anys i com ha evolucionat i els traumes que pot tenir aquest personatge. O sigui, això em pot semblar bé. Després, el que no m'acaba de funcionar és com han desenvolupat la història, com han fet que el personatge actuï i com és possible que un personatge sigui capaç de cometre tants errors. Llavors, és un personatge que, parlant en plata, no fa més que cagar-la cada 2 per 3. I això és una decisió dels guionistes, dels productors i de qui està gestant aquesta història. O sigui, la gent que ha creat aquesta sèrie ha decidit premeditadament de que l'Obi-Wan Kenobi d'aquesta sèrie sigui un personatge patètic. Si la sèrie tingués un enfoc més divertit, si fos gairebé una comèdia, potser ho comprava, però com és un personatge tan estimat, doncs veure'l que sigui incapaç d'encertar ni una durant tota la història, doncs la veritat és que fa una mica de pena veure'l. Més enllà de que el personatge sigui així, és de patètic, no és el que més em molesta. A mi, realment, el que més m'ha frapat de la història, el que més m'ha indignat, per dir-ho d'una manera categòrica, sobretot és com han abordat el personatge de Vader en aquesta sèrie. Ja no és que aquest personatge de Vader hagi perdut la mística de la primera pel·lícula de Star Wars, sinó que també s'ha desconnectat del Vader de l'Imperi Contraataca i del Retorn del Jedi. Aquest Vader, el Vader de la sèrie d'Obi-Wan Kenobi, és un personatge irredimible, és un personatge que no té salvació possible. Aquest Vader encarna el mal real, el malvat que ens podem trobar en el món real en el que vivim nosaltres. No és la personificació del mal en un món de fantasia, com era en la trilogia original. Això és un problema molt greu, perquè aquest Vader és odiós i considero que no hi ha ningú amb 2 dits de front que pugui sentir fascinació pel Vader que ens presenten en la sèrie d'Obi-Wan Kenobi. És un personatge que, em sap greu dir-ho, però fa fàstic. És un personatge que es dedica a passejar-se pels carrers d'un poble, matant innocents, desnocant nens, i que juga com un nen petit a fer malifetes. És un personatge desquiciat, és un personatge totalment sense moral. És un personatge que simplement voldries que desaparegués del mapa. Un pot entendre per què el personatge de Reva odia aquest Vader de manera molt bàsica, de manera molt simple. Però clar, és per com està construït aquest Vader. Llavors, tornant una mica al Vader de la primera pel·lícula de la Guerra de les Galàxies. És la personificació del mal on no tenim clar què hi ha darrere d'aquella armadura negra. No sabem si és un ésser alienígena, no sabem quin aspecte té, no sabem si és humà, no sabem si és un robot. És aquesta ambigüitat, és aquesta capacitat de ser tot alhora el que fa que el mal encarnat per Vader a la Guerra de les Galàxies sigui tan fascinant. Més enllà de tota l'estètica pseudofeixista, molt en clau Leni Riefenstahl, de la que veu George Lucas per vendre'ns tota l'estètica militar de l'imperi, no? Simplement amb l'objectiu de que se't quedi gravat en el cervell l'estètica de la pel·lícula. Amb una poètica malsana, si voleu, conceptual. I aquí és on radica l'èxit de la Guerra de les Galàxies. Què passa quan saltem a l'Imperi Contraataca? Aquí el tema canvia. La fascinació estètica continua estant, però el Vader de l'Imperi Contraataca, com ja avançava fa una estona, és diferent. Aquest Vader anirem descobrint que no només encarna el mal, sinó que comencem a humanitzar-lo. Llavors aquí és on he de recular la primera pel·lícula una altra vegada i parlar de a qui mata Vader a la primera pel·lícula de Star Wars. Aquí veiem matar a Vader a la primera pel·lícula de Star Wars. Quines morts du a terme amb les seves pròpies mans, més enllà de totes les morts que provoca l'Imperi. No ens oblidem de que a la Guerra de les Galàxies el personatge de Vader és un fòssil, és un personatge arcaic, és un personatge que pràcticament rebutja el propi Imperi. No els interessa. De fet, crec que ni s'esmenta l'existència d'un emperador. El personatge de Tarkin està per sobre de Vader. Vader és el perro de Tarkin, no? Com diu Leia.
Vader, juntament amb Obi-Wan, són els últims vestigis d'una religió pràcticament oblidada. Això canvia a l'Imperi Contraataca. Els soldats, els oficials, tenen por de Vader i de l'emperador, li tenen respecte, i per un motiu molt clar. Vader es dedica a eliminar un darrere l'altre a tots els oficials que cometen errors. Vader, més que eliminar rebels, amb les seves pròpies mans, vull dir, Vader es dedica a anar marmant la llista d'oficials de l'imperi. És a dir, que gairebé sembla que d'alguna forma amagada estigui conspirant des de dins. I això no és gratuït. Això ens porta a la revelació final de descobrir que Vader havia estat Anakin Skywalker, el pare de Luke Skywalker. Llavors, és aquí on entenem, és aquí on podem connectar d'una manera emocional amb un personatge que està vivint d'alguna forma una maledicció. La manera de com creix Vader, el personatge, la mitologia del personatge a l'Imperi Contraataca és magistral. I com ho traslladen després, de manera ja tancant la història, tancant el camí de redenció de Vader en el retorn del Jedi, el Jedi que retorna és Vader, evidentment, és el que permet que en el retorn del Jedi el personatge de Vader assoleixi una transcendència absolutament no només mitològica, sinó també humana. O sigui, allà s'uneixen les dues versions del personatge. Què passa amb el Vader de Obi-Wan Kenobi? Hi ha una absència total de tot això. Simplement hi ha un personatge traumatitzat, hi ha un personatge emborratxat d'ira, però carent de tota fantasia, de tota mitologia. Han despullat a Vader de tot allò que era bàsic en el personatge en la trilogia original. Per què? Perquè segueix més d'idees plantejades de les preqüeles, que ja, insisteixo, a mi m'interessa menys, perquè considero que George Lucas no ho va acabar d'explicar del tot bé. Entenc tot el viatge que ens plantejava George Lucas d'Anakin Skywalker fins a la vengança de los Sith, però sí que considero que no va acabar d'explicar-la del tot correctament i que probablement es va precipitar tot massa. Sí que probablement després, en sèries posteriors, sobretot d'animació, van intentar desenvolupar una miqueta més tot el lore del personatge, però a mi això ja m'interessa menys. Jo continuo quedant-me amb les pel·lícules d'imatge real i aquesta sèrie, teòricament, segueix aquesta línia. El problema d'aquesta sèrie és que abarca massa. Han barrejat coses de les sèries d'animació, han agafat coses dels videojocs, han agafat coses de les preqüeles i alguns elements molt simplificats de la trilogia original. Però considero que han deixat de banda allò que va fer gran Star Wars. El propi George Lucas ho va abandonar relativament al complicar en excés totes les trames i tota la mitologia, emborratxant-la també de molta política en les preqüeles, i ara el que tenim amb Obi-Wan Kenobi és un abocador de males decisions i de guionistes que no han sapigut com treballar de manera encertada tot el material que tenien a la seva disposició. Podem criticar-ho, podem dir que és horrible, però intento apropar-me d'una manera amigable a la proposta que al final hem rebut amb Obi-Wan Kenobi. El temps dirà si al final la sèrie acaba formant part d'una nova visió de Star Wars i si s'acaba consolidant de manera òptima o, per altra banda, potser acaba sent algo oblidable si quedarà abandonada ja en un racó de la plataforma. Ja ho veurem, això. El que sí que puc dir és que el Vader que ens presenta la sèrie d'Obi-Wan Kenobi és un Vader que a mi ja no m'interessa. És un Vader que considero que no hi ha manera que es converteixi en el Vader de la Guerra de les Galàxies. És un Vader que va cap a un altre camí. Han creat per mi una espècie de línia alternativa. És un Vader que no té redenció possible. És un Vader que no m'interessa veure'l en una sèrie. Podria gaudir una sèrie de Vader més en la línia de la Guerra de les Galàxies, on juguéssim més amb la fantasia, amb la mística, la mitologia, però un Vader que bàsicament és un personatge repulsiu, com el que ens han venut a la sèrie d'Obi-Wan Kenobi, a mi no m'interessa veure'l. I em sap molt greu perquè jo, com molta altra gent, tenia moltíssimes ganes del retorn de Hayden Christensen.
considero que no li han fet cap favor, que li han fet una mala jugada, que es mereixia tornar per la porta gran i que es mereixeria que li donessin una sèrie probablement desenvolupant el personatge de Vader encarnat per ell, interpretat per ell. És una pena que el Vader que li oferiran interpretar sigui un personatge tan menyspreable. Llavors, per molt que intentin arreglar-ho, sí que considero que el mal ja està fet. Sempre quedarà el regust del que hem vist a la sèrie d'Obi-Wan Kenobi. Més enllà d'això, el personatge de Leia, un podria entendre perfectament que Leia, sent filla de qui és, doncs el personatge tingués les capacitats que té. El problema està en que, tot i que és una actriu que cau molt simpàtica i que ho fa molt bé, el problema és com està escrit el seu personatge. I això li passa a Leia, li passa a Kenobi, li passa a Vader, li passa a Reva, li passa a tots els personatges. Els actors es nota que estan intentant deixar-se la pell per aconseguir el millor amb el material pobre que els hi han donat per interpretar. I sap greu, la veritat. Llavors, el personatge de Leia, el fet de que tingui la verborrea que té, que sigui tan avispada, tan àgil mentalment, es podria entendre perfectament que sigui com és. El tema és que és una nena molt petita i costa de creure que un personatge amb l'edat que té a la sèrie sigui capaç de tenir una sèrie de discussions, de diàlegs a una verborrea tal i col·locar els personatges principals, els personatges adults, en una sèrie de situacions tan retorçades. Llavors crec que és un problema de concepte, de com han decidit fer el càsting de l'actriu o de no haver escrit el personatge de forma adequada. La idea potser encaixaria més amb un personatge una miqueta més gran, per exemple, tota la part que veiem en l'episodi 5, tot això que ha despertat tant de cachondeo, no? El fet de la Leia electricista, la Leia ingeniera, la Leia que és capaç d'arreglar les comportes d'una base secreta, tot això que queda ridícul, bàsicament perquè s'arriba molt malament en aquest punt. Si el personatge de Leia hagués estat introduït en la sèrie d'Obi-Wan Kenobi, igual que va ser introduït a l'amenaça fantasma, el personatge del seu pare, de l'Anakin Skywalker, un nen petit, un nen prodigi, un nen que s'ha tingut que buscar la vida perquè és un esclau, un nen que és capaç de construir els seus propis androides, en el cas d'Anakin construint el C-3PO. Si ens haguessin presentat una Leia una miqueta més gran, amb més capacitats, un personatge que es mostrés que és un prodigi en el seu planeta, en el seu entorn, un personatge que és superdotat, que li avorreix la vida mundana i que necessita escapar-se no només per pujar-se pels arbres, per jugar amb el seu robot, sinó que s'escapa per anar a un taller a fabricar el seu robot. Si Lola hagués estat un robot que hagués fabricat Leia, podríem entendre perfectament per què és ella el personatge que acaba desbloquejant les comportes de la base secreta on s'amaguen els rebels. I ja està. El desenvolupament dels personatges és pobre. No funciona perquè no estan prèviament ben construïts. Les coses passen perquè sí, els personatges fan les coses perquè les han de fer, perquè necessitem que la història avanci. I això al final és una bola que es va fent gran i gran i gran i al final és algo insalvable. Probablement és una sèrie on els guions haurien necessitat algun parell de voltes més, probablement ha faltat temps de preproducció, millor escriptura de guions, una millor supervisió, moltíssimes coses i evidentment sembla que no ha estat així, almenys en aparença. Insisteixo en que estic convençut de que tota la gent implicada ha intentat fer la millor feina possible, però no els ha acabat de sortir correctament el tema. I segur que hi haurà gent que dirà, clar, és normal que Darth Vader vagi matant gent innocent, perquè Vader és així, perquè ja ho va fer Anakin Skywalker amb el tema de l'Orden 66, que anava matant nens, no? Però hi ha una diferència. George Lucas mai va mostrar aquests assassinats. Hi ha una elipsis de muntatge. George Lucas o bé perquè no es va atrevir, o perquè es va quedar en el muntatge, o perquè premeditadament sabia que si mostrava el personatge d'Anakin Skywalker / Vader decapitant nens petits durant l'escena de l'Orden 66, mai més ningú podria arribar a sentir fascinació pel personatge. I de fet és una mica el que veiem a La vengança de los Sith, o sigui, bàsicament Anakin rep el càstig de mans de Kenobi per tot el que ha fet en els últims minuts de pel·lícula. I això xoca una mica amb el personatge de Kenobi a la sèrie, amb el fet de que s'odie a si mateix per allò que li va fer a Anakin Skywalker al final de La venganza de los Sith, que estigui traumatitzat per això, com si hagués estat un error, com si no hagués tingut que fer-ho, com si fos un trauma de guerra, que sí, que pot ser, però és que Anakin Skywalker, des de la perspectiva dels Jedis, de Yoda, de Kenobi, dels que quedaven vius, o sigui, es mereixia allò i més. De fet, bàsicament, Kenobi va executar a Anakin per fer-li pagar
La qüestió és que no té cap sentit. El personatge de Kenobi no estaria traumatitzat si seguíssim realment el perfil del personatge tal qual el vam deixar al final de La venganza de los Sith. Però bueno, insisteixo que això és el de menys. Si hagués estat millor escrit tot el personatge en la sèrie, probablement no hi hauria aquest tipus de qüestionaments que estic plantejant ara. Del que intento parlar és del misteri, de com fer civilí, de com narrar amb el·lipsis, com suggerir coses sense mostrar-les. I la sèrie d'Obi-Wan Kenobi no suggereix, mostra. I al mostrar de forma gràfica alguns actes de Vader o d'Anakin Skywalker en pantalla, fa que no puguis perdonar-li mai aquestes accions. George Lucas va ser sutil i la sutilesa permetia albergar una esperança. El fet de que no veiéssim mai a Vader executant els nens Jedi permetia que molt amagat dins del cervell de l'espectador un pogués pensar potser no s'ha matat. El que passa que això és una opció que no pren la sèrie d'Obi-Wan Kenobi. La sèrie d'Obi-Wan Kenobi decideix tirar per la banda del Vader assassí. I el Vader assassí ja no és el Vader de la trilogia original. Insisteixo, perquè a la trilogia original Vader pràcticament no mata a ningú en les seves mans. Mata a un rebel, no sé si és el capità de la nau on va l'Eia, perquè l'està intentant treure informació, i és l'única mort que jo recordo que executa Vader a la primera pel·lícula. Potser alguna mort més en algun caza X-Wing durant la batalla a l'Estrella de la Mort, però és en combat. I després, a l'Imperi Contraataca, Vader simplement mata els seus oficials. O sigui, Vader gairebé li està fent un favor de forma irònica als rebels. Per què? Perquè al final descobrim que Vader en realitat era Anakin Skywalker i havia estat un Jedi. O sigui, Vader està recuperant la seva humanitat. I, si no recordo malament tampoc, en el retorn del Jedi, Vader no mata a ningú, tret de l'emperador, quan l'ha de salvar el seu fill al final. Llavors, el Vader de la trilogia original és sutilment diferent de l'Anakin Skywalker pre-Vader de les preqüeles, però sobretot és radicalment oposat al Vader que hem vist a la sèrie d'Obi-Wan Kenobi. Per això insisteixo en que aquest Vader és el pitjor Vader que hauríem pogut veure mai. I crec que, malauradament, poden haver matat el personatge per sempre. O almenys és la sensació que tinc. I ja està, fins aquí el vídeo d'avui. Una abraçada ben forta, cuideu-vos molt i ens veiem aquí, en el territori de la bèstia de Krun. I ja està, no m'enredaré més amb Obi-Wan Kenobi. Jo no l'he gaudit com m'hauria agradat, però l'he vist per puro masoquismo fan. No podem evitar-ho. Sempre caiem a la trampa. It's a trap! It's a trap! Què hi farem?